Fa dues setmanes que la nova biblioteca s'ha posat en funcionament. Va obrir les seves portes el dia 1 d'abril i els usuaris ja han començat a gaudir de les noves instal·lacions. A partir d'ara, els serveis i les activitats s'aniran ampliant i millorant progressivament. Sobretot els canvis estan referits a la manera en què ho fem, per exemple, els espais ara mateix són més amplis, activitats continuem oferint, però abans no teníem sales on fer-les, ara en tenim diversitat de sales. Pel que fa a l'oferta d'activitats, doncs, a poc a poc les anirem incrementant, mantenim les tradicionals de l'hora del conte, els contes menuts, les tertúlies literàries o d'assaig, els cinefòrums, el club de lectura infantil, etc. etcètera, però de mica en mica doncs, anirem ampliant les edats, anirem ampliant la diversitat, tindrem també formació en TIC, que fins ara no les teníem. Altres novetats que incorpora el nou equipament són el servei d'autoprèstec, que permeten a l'usuari ser molt més autònom, o la manera en què està disposada la nova col·lecció, molt més exposada i ordenada de forma més senzilla. Unes millores que en principi han de repercutir de manera molt directa als usuaris. A nivell d'usuari, doncs, el servei ara mateix és còmode. Abans no ho era. Teníem uns espais molt reduïts, amb unes zones de circulació mínimes, no teníem sales per fer activitats i, de fet, estàvem absolutament fora del mapa de lectura públic de Catalunya. I nosaltres teníem una biblioteca construïda l'any 1984 per donar servei a una població d'entre 3.000 i 5.000 habitants, per característiques, i som una població de 25.500 habitants. Per tant, ens mereixíem una altra biblioteca, així ho recollia el mapa de lectura pública de Catalunya i així ens ho demanaven els usuaris habituals a la biblioteca. Pel que fa a l'horari d'obertura, actualment s'ha establert durant les tardes de dilluns a divendres de 3 a 2 quarts de 9 i els matins de dimarts, dijous i dissabtes de 2 quarts de 10 a 2 quarts d'una. Un horari que s'ha ampliat respecte a l'anterior i segueix la normativa del mapa de lectura públic de Catalunya. És molt aviat per arribar a una avaluació de si efectivament està ajustat. El que sí que ens diu el mapa de lectura pública de Catalunya, que és el nostre referent, és que hauríem d'obrir 35 hores setmanals, estem obrint 39 hores i mitja, per tant ja estem oferint un servei per sobre del que ens correspon com a població. I després una ampliació doncs, dependrà de l'avaluació de l'equipament i dels recursos que s'hi puguin destinar. La nova biblioteca té quatre plantes. A la planta baixa hi trobem el servei de préstec, atenció primària als usuaris i la col·lecció local. La primera planta està equipada amb els serveis interns i una sala en què es començarà a oferir formació TIC. Finalment, la tercera i quarta planta, ocupades de manera completa, contenen l'àrea general de lectura, una sala per activitats de petit format, la sala d'actes i l'àrea infantil, considerada el gran guany del nou equipament.